El programa Ciutadans compta avui amb la presència del director general d'Economia del Govern Balear, el senyor Antoni Montserrat. Bon vespre. Bon vespre. Hem vist els reportatges sobre la incidència que té la colònia alemanya a la producció econòmica i social de les nostres illes. Voldríem que comentessi com se reflexa això en xifres que poden dir de l'aportació dels alemanys a l'economia de les Balears. Bé, hi ha unes xifres interessants. Per exemple, podem xerrar de que un 5% aproximadament, 5 de cada 100 treballadors autònoms són alemanys, aquí a les nostres illes. I això ja ens dona un indicador. És possiblement l'únic que tindrem, però el fet que els treballadors per compte propi, els autònoms, 5 de cada 100 siguin alemanys, ja marca bastant el pes d'aquesta col·lectivitat. I hi ha que pensar que els alemanys autònoms és el col·lectiu més important estranger. Aquests treballadors, aquestes empreses d'Alemanya han dinamitzat de qualque manera l'economia balear? Sí, la nostra opinió i la nostra posició, en certa manera, és que l'entrada de cultures econòmiques distintes sempre és beneficiosa, o quasi sempre és beneficiosa, perquè enriqueix. I els alemanys, amb una formació important, amb una forma d'actuar important, crec que ens han ajudat. Evidentment, no tothom és de la mateixa manera i, evidentment, hi ha hagut problemes, com és normal, en gent que el que pretenien no era fer negoci des del punt de vista com diria jo, sèrio i responsable, però com tots els col·lectius hi ha hagut que han vingut especulant les nostres illes. Per això passen no només en els alemanys, sinó inclús en els propis espanyols i mallorquins. Aquesta especulació a la que feia referència és majoritàriament urbanística. Això ha provocat que un augment del mercat immobiliari i que molts d'illencs tinguin dificultats a l'hora de comprar una casa. Bé, jo quan xerrava d'especulació em referia en el sentit més negatiu. El que passa és que també hi ha l'altre efecte. I quan dic negatiu vol dir el pelotazo, intentar moure. És cert, i això passa a qualsevol economia de qualsevol tipus, és cert que quan tu introdueixes dins una col·lectivitat o dins una societat d'obbers, molt de d'obbers, automàticament provoques una inflació. Què ha passat? Que hem introduït dins el sector immobiliari d'obbers i això ha fet pujar. Jo voldria recordar que en la devaluació del 93, ara ja fa 10 anys, el marc va passar de 60 a 80 pessetes. Avui en dia no és el tema, però sí és important assenyalar-ho. És dir, el que costava 1 milió de marcs, 60 milions, varen poder seguir comprant i pagar fins a 80 milions de pessetes de l'època. Per tant, automàticament va tenir un increment de preus donat, no tant perquè vengués més d'obbers, més marcs, sinó donat perquè la pesseta valia menys. I a partir d'aquest moment és quan hi ha el gran dispar i el gran creixement i l'inflació de preus en tots els problemes col·laterals que ens ha representat pels ciutadans. De vegades un té la impressió que els alemanys, aquests empresaris i treballadors, funcionen paral·lelament a la nostra economia. Moltes vegades no hi ha interconnexió. Té vostè aquesta mateixa impressió? Bé, normalment sol passar sempre, inicialment, de que quan un col·lectiu estranger arriba a un lloc, intenta muntar de qualque manera una col·lectivitat pròpia per mantenir la seva forma, perquè està en un lloc agressiu, en principi. El col·lectiu alemany, per lo que sabeu, a diferència d'altres col·lectius com podria ser el britànic, per exemple, la nostra història ens indica, els francesos, és un col·lectiu més tendent a aïllar-se, de certa manera, que aposta hi ha hagut els problemes que hi ha hagut, inclús a nivell econòmic. Té una certa tendència en això, però a poc a poc el temps està donant que se vagi obrint. Difícilment, amb gran dificultat, però se va integrant des del dia passat d'immobiliaris purament per alemanys a la pràctica, a un immobiliari més obert a l'economia, per exemple, i per posar un cas concret. El mateix ha passat amb altres tipus de negocis que puguin tenir, on inicialment pensats per donar un servei en els seus compatriotes s'han anat obrint perquè veien que el mercat és un mercat modern, perquè el mercat de Balears és un mercat europeu. Està preocupat el govern balear per una possibilitat d'evasió fiscal de tota aquesta comunitat, no només alemanya, sinó de tota la Unió Europea? Té dificultats per controlar aquests ciutadans? Bé, hi ha les mateixes dificultats, en principi, que hi pugui haver-hi en qualsevol altre col·lectiu. Allà que està, podríem dir, a damunt, evidentment, tant el govern central com nosaltres, en tant en quant la facilitat de moviments és més elevada, la rapidesa de moviment que hi pugui haver-hi, però no hi ha una especial dedicació, sinó en qualsevol col·lectiu que pugui moure's ràpidament i, per tant, restar rentes. Però, repeteix, no hi ha una especial preocupació. I perquè de vegades un no sap on paguen els imposts. Bé, això és un problema que existeix en tots els sentits, repeteix, quan hi ha moviments entre la gent geogràfics, perquè la renta dels imposts directes o els indirectes, on se paguen els indirectes, són fàcilment controlables, en principi. Els directes, els que fa la persona,
si declara Alemanya o declara Espanya, doncs haurà que veure a on li correspon, si està més de mig any o no hi està. Però això passa exactament igual si mireu un col·lectiu com poden ser el col·lectiu de treballadors que venen de temporada, d'estiu, que fan feina més de 6 mesos a Balears, per exemple, i cotitzen a Andalusia, quan correspondria cotitzar a Balears i tindrien més financiació. I tot aquest element és una preocupació, lògicament, del govern, per una qüestió de pressupostos. Senyor Montserrat, a part de les comunitats de treballadors i empresaris alemanys i britànics, n'hi ha cap d'emergent pertanyent a la Unió Europea? Sí, els dos darrers anys, sobretot els darrers anys, estem apreciant aquest any un creixement d'una col·lectivitat europea important, que és italiana, des del punt de vista d'activitat econòmica. Els italians inclús han arribat a superar els francesos, que era la tercera comunitat. En aquest moment estan a l'avantguarda, estan molt paral·lels un amb l'altre, però ja està començant en segons quins moments a passar de forma clara els italians. I això és simplement a rebuf darrere del creixement del turisme italià, evidentment. Senyor Antoni Montserrat, director general d'Economia del Govern Balear, moltes gràcies per atendre el nostre programa.